Soc la Clara Raez, estudiant d'Energies Renovables als Jesuïtes al Clot. Quan em van dir que podia fer les meves pràctiques a l'estranger, no ho vaig dubtar, m'hi vaig llançar i ho vaig acceptar immediatament. El meu destí van ser els Països Baixos, en concret un poble anomenat Wageningen. Al tractar-se d'un poble universitari, em va costar molt trobar l'allotjament, però un cop trobat vaig tenir sort que només estava a 5 minuts en bici de l'empresa. Els primers dies de la setmana estàvem al magatzem per tal de preparar les instal·lacions dels propers dies. Agafàvem els mòduls, els inversors, els components elèctrics, etc. Ho deixàvem tot sobre un paler i el dia següent ho carregàvem a la furgoneta per anar directament a la casa del client. Allà vaig aprendre que cada instal·lació és un món diferent. Hi ha clients amb qui és més fàcil col·laborar i n'hi ha d'altres que en són tot el contrari. Els meus companys em deien: si expliques pas a pas tot el que faràs al client, ja et veurà d'una altra manera. I sí, funcionava. Quan acabàvem de treballar, ens quedàvem a xerrar una estona i després jo me'n tornava cap a casa per poder preparar el sopar amb els meus companys de casa. Tot i que per mi sopar a les 7 era molt d'hora, m'hi vaig acabar acostumant. Un dia, un dels meus companys va intentar fer una paella i encara que el sabor no era el mateix, s'ha de reconèixer que estava molt bona. També vaig tenir temps per fer turisme. Vaig visitar Rotterdam, Amsterdam i Utrecht. Utrecht em va sorprendre, ja que era un lloc molt bonic i acollidor. En definitiva, m'ho vaig passar genial, tant a la feina com fora. D'aquesta experiència m'emporto tots els companys amb qui he treballat, els quals ara considero amics, i encara seguim tenint el contacte. Si se't planteja l'opció de fer Erasmus, digues que sí, no ho dubtis i viu noves experiències.